Blue Essence, esteu preparats per a la recta final de Festalent 2? Molt preparats. Us ha agradat? Ens ha agradat molt. Estar en tu, practicar en tu, parlar... Creieu que portem una bona proposta per a Festalent? Sí, una bona proposta. Una superbona proposta, no? Doncs anem a comprovar-ho. La bandera verda dels Blue Essence jo crec que és la connexió que han tingut i també que és la seva actitud, que és que se tiren a la piscina a fer el que siga. La nostra cosa més positiva, l'actitud, la nostra coreografia, la connexió que tenim entre vosaltres i com dius és la coreografia. Bandera roja és que no en tenen, què vols que te diga? Tenim que millorar molt la resistència quan ballem. Jo crec que també la resistència d'una coreografia per a passar l'altra. 5 estrelles, ja ho sé molt, però 5 estrelles. En 5 estrelles. En 5. Confiats. Jo crec que el moment guau és quan canvien de cançó, el canvi d'expressió que posen i de corporalitat i tot. Aquest canvi és guau. El nostre canvi de registre, el canvi d'actitud. Quan ens canviem la roba i quan el flow i tot. Blue Essence, jo ja em despedís de vosaltres. Ha sigut un plaer treballar amb vosaltres, Cés i Ainhoa. Jo crec que hem connectat moltíssim. Hem connectat molt. Hem tingut molt de feeling i s'ho hem passat molt bé, no? Que Superbé. és lo important. Però una cosa, anem a despedir-nos igual que vos vaig conèixer, no? Amb el pas Blue Essence que se queda allà per tota la vida. Vinga. Ara sí, a per totes!